podcast de Revista Cambrils. Cambrilenquisme en estat pur. Molt bones a tots i benvinguts a l'11è programa del podcast de Revista Cambrils. Arriba l'estiu i ja es nota com l'activitat política i informativa de l'Ajuntament es va relaxant a poc. És un comportament habitual d'aquesta època de l'any, però aquesta vegada, amb l'excepcional canvi de govern a mig mandat, la paràlisi sembla haver-se estès a la primavera. Ja farà 3 mesos que Oliver Kane va prendre possessió i després d'haver donat unes setmanes de cortesia, la ciutadania hauria de començar a saber quins són els projectes principals d'aquest govern i cap a on vol dirigir la seva acció de mandat. És possible que un cop s'aprovi el pressupost es comenci a imprimir un cert moviment, però només esperem que aquest moviment tingui la força suficient perquè el municipi avanci. Soc l'Andreu Dalmau i aquest és el podcast de Revista Cambrils. Podcast de Revista Cambrils, amb Cristina Sierra i Andreu Dalmau. Doncs ja tenim aquí un nou programa del podcast de Revista Cambrils. Estic, com sempre, molt ben acompanyat per la meva companya redactora de Revista Cambrils, la Cristina Sierra. Com estàs, Cristina? Bé, i tu? Amb ganes de vacances, d'estiu, Home, de vacances fira? encara les veig una mica lluny, però l'estiu ja està aquí i això vol dir que la fira ja la tenim a tocar. Exactament, ja tenim aquí la fira, Cristina. Bueno, tu... com vius la fira? Jo crec que això ja ho vam explicar, no? Sí, Pot vam ser parlar l'any al principi passat, de la temporada. sí, que et vaig comentar que amb els amics sempre fèiem un sopar en una pizzeria. L'any passat vam tindre un disgust perquè la pizzeria va tancar una setmana abans de la fira, crec. O sigui, I no ens va donar... vau haver d'improvisar. Sí, però ara aquest any ja tenim sopar. un nou restaurant, a veure si es converteix ja en el restaurant que continuarem anant d'any en any. Igual podeu instal·lar una nova tradició i és que aquest any hi ha una novetat a la fira que té bastanta bona pinta, que és un espectacle de drons al cel Sí, de ara la s'ha fira. posat molt de moda, no? Tot el Sí. tema d'espectacles, perquè el Port Aventura també fa 30 anys i també fa com un espectacle al Fiesta Aventura, que és l'espectacle aquest final quan tanquen, també ho fan. De fet, això ve a substituir una mica el que eren els focs artificials que es feien fa molts anys. De fet, abans de vindre aquí ho estava buscant, l'últim any va ser el 2012 que ho van finançar, o sigui, el cost del castell de focs, que era 3.500 euros, ho van finançar 7 associacions del municipi que volien que la fira tingués aquest acluenda, no? que era espectacular, perquè clar, recordem que el 2012 l'Ajuntament ja tenia la crisi econòmica i clar, el 2013 no? Ja no es va fer. Llavors això, bueno, doncs mira, és una nova manera de viure la fira, no? D'acabar-la bé. Un espectacle visual al cel, no? Veurem a veure què tal aquest espectacle de drons. T'he de dir que parlem de la fira una mica repetint-nos com l'any passat, perquè no tenim molta activitat política que comentar, no? Aquest mes no hi ha hagut molt de moviment i tampoc hi ha hagut pressupostos, no? Potser aquest és el tema, no? Vam dir a l'últim programa que s'havien d'aprovar aquest mes de maig i al final no ha estat així. No sé si tenim alguna informació més. Ha estat d'ençà Setmana Santa, que després va vindre Setmana Santa, Sant Jordi. Ha estat com un mes molt tranquil. Bueno, es va presentar com les línies mestres dels pressupostos, que ho vam comentar a l'altre podcast. I, bueno, si tot va bé, tindrem pressupostos després de la fira, el 6 de juny, s'aprovaran inicialment i llavors compten uns 15 dies hàbils per presentar al·legacions. Llavors ens n'aniríem cap a principis de juliol. És una data, és tard, però ve donat per la tema típica aquest del canvi de govern a mig mandat. És que és necessari aprovar ja els pressupostos perquè estem anant amb pressupost prorrogat i clar, hi ha molts projectes que depenen d'aquest nou pressupost. Per això dèiem que potser quan s'aprovin els pressupostos ja es començarà a veure una mica cap a on vol anar aquest govern, no? Quins projectes vol engegar. A veure, clar, tenint en compte que l'agost és un mes que és inactivitat total també. Llavors, jo crec que serà a partir potser de la festa major a la Mareu del Camí. I llavors ja s'haurà de parlar dels següents pressupostos, no? Sí. Donarem una mica de marge, no? Perquè al final, quan entra un nou govern, primer s'ha de col·locar tothom. Clar, no porta ni 3 mesos, vull dir, a veure... En fi, com que no han passat moltes coses, haurem de parlar de coses que no han passat. Per exemple, la festa de la primavera, no? que era una festivitat que es va inventar l'Ajuntament l'any passat i que després d'una edició, del 2024, el nou govern ha decidit que no entra dins de la seva planificació. Bueno, li hem d'agrair a l'Ajuntament que vam tindre un dia de festa lliure, un dilluns, no va estar mal, tot i que jo crec que vam ser molts pocs els que vam fer festa, perquè és que ningú se n'havia enterat que era festa. Sí, perquè va ser un dia estrany. Recordem que Sant Pere acaba un diumenge, no? Festa local, i la
l'Ajuntament, el govern anterior, va decidir recuperar aquesta festa de Sant Pere el dia 19 de maig per potenciar la festa de la primavera, que al final no s'ha fet. A veure, comencem. És que aquí hi ha diverses errades, perquè, a veure, Reus té el mateix problema que nosaltres i la festa l'han passat el dilluns 30 de juny, que vindria a ser com hagués estat el més normal, diguéssim. Ho van passar el 19 de maig. Clar, fer una festa de la primavera el 19 de maig no té gaire sentit, quan a més el 19 de maig ja feia molta calor. Vull dir, la festa de la primavera la festa de l'estiu, pràcticament, ha de ser el mes de març, que de fet no hagués anat pas malament si s'hagués fet aquest dia festiu, s'hagués posat entre el febrer o el març, perquè clar, Setmana Santa enguany va caure molt tard i vam estar bastantes setmanes sense ni un dia de festa. Jo apostava més per això, però bueno, van fer un dia de festa per una festa que no existia. En fi, coses que no han passat, no? Més coses que no han passat. La festa marinera, que de fet estava prevista pel finals del mes d'abril, era una de les novetats del calendari gastronòmic, ho van anunciar, i de fet en van parlar aquí, del calendari gastronòmic en el podcast. I finalment no s'ha fet. Diuen que no es podrà fer fins que no estigui ben planificada, però si no està ben planificada, per què ho anuncien? Quan van presentar el calendari gastronòmic, qui vas anar tu? Sí, no? Tampoc van especificar realment en què consistia. O sigui, si te presenten una jornada gastronòmica doncs del romesco, tu saps que anirà entorn del romesco. Però clar, una festa marinera... Deien que volia girar al voltant de les tradicions marineres, fer com una espècie d'homenatge, però no van acabar d'en concretar, no estava molt perfilat. Jo crec que això estava molt verd i clar, i a l'haver-hi el canvi de govern doncs ja no es va acabar de concretar. A veure, hi ha una part que no ha canviat de qui munta aquestes jornades, però és veritat que potser, clar, entra un nou govern, té unes altres idees, potser vol potenciar més una jornada gastronòmica que una altra... Clar, fer-ho malament tampoc tenia massa sentit. O sigui, jo agraeixo que no s'hagi fet i no s'hagi gastat diners a lo tonto. Sí, millor esperar-se, no? I l'any que ve potser fer-ho d'una manera més planificada, no? Exactament. Més coses que no s'estan acabant de fer del tot. Per exemple, les obres del mercat van amb bastant d'endarreriment. Dic sembla, perquè no ens acaben de concretar si arribaran al mes de juny, que és quan és el termini de la subvenció famosa de la Diputació, que són 200.000 euros que es van donar per a aquestes obres i el termini de final d'aquestes obres era el mes de juny. S'arribarà, no s'arribarà? Com ho veus? Qualsevol que passi per davant del mercat se n'adona que aquelles obres en un mes, per almenys el que són els treballs exteriors, no estaran acabats. Jo crec que podem dir tranquil·lament que ens n'anem al setembre i inclús octubre. Ves què et dic, Perquè, clar, llavors s'ha de fer tot el del tema de dins, s'ha de muntar les parades, s'ha de pintar, s'ha de posar l'enrajolat... Clar, el mercat operatiu pot ser que estigui ja, jo crec que al segon trimestre de l'any que ve, diria. No sé, no és una data, ningú ens ha donat aquesta data, però jo crec que entre festius que hi ha pel mig, si els comerciants han de començar, els paradistes han de començar a instal·lar tota la seva paradeta i tal. Home, és que els mesos passen molt ràpid i, clar... El que sí que ens ha dit el govern és que la subvenció, i cito literalment, en cap cas corre perill. Això vol dir que s'aconseguirà una altra pròrroga o que no passarà res perquè s'acabi més tard les obres? Home, potser hem parlat amb la Diputació i han arribat a un acord i els hem dit, escolta'm, estigueu tranquils perquè és normal, a veure, totes les obres es retracen. És que mai es compleix el plaç d'unes obres, és molt complicat. A més, recordem que van tindre el problema del sostre que volien mantindre les encavallades, les bigues del mercat. I no es va poder, clar, això ja va ser com una pedra, no?, en aquest camí. I llavors, home, es pot entendre. A veure, al final la gent el que volem és que es facin obres i es facin bé. O sigui, per fer-les malament, jo no fer-les. És el mateix que et deia de les festes i això. S'està apostant per aquest mercat, tant de bo vagi bé, o sigui, funcioni, perquè el que em sabria molt de greu és que tinguéssim allí el mercat tot renovat i no acabés d'anar. S'ha d'aprofitar, o sigui, ara és el moment d'impulsar tota aquella zona, també de fer alguna cosa amb el celler. O sigui, agafem de referència cellers que tenim aquí prop, com el de Vila-seca, intentem fer ja alguna coseta, encara que no sigui un gran acte cultural o el que sigui, però intentar ja començar a moure aquella zona perquè també és molt necessari. Al final ja fa, no sé si són 5 anys o així, que l'Ajuntament va comprar el celler i no s'ha fet res. Es va fer un estudi, sí que l'alcalde Klein, quan el vaig entrevistar, la primera entrevista que li vaig fer després de retornar a l'alcaldia, em va dir que ell havia donat ordres a que el projecte que s'havia fet, que es comencés a moure,
Llavors jo espero que amb això, després la remodelació de l'Avinguda Baixcamp i que també volen com peatonalitzar tota aquella zona, Correcte, a veure si li dona una nova vida. Bueno, és un projecte que haurem de veure com s'acaba definint, perquè sí que és veritat que estava molt dirigit, no? Però ara amb el canvi de govern veurem com s'acaba solucionant. Tancarem la tertúlia parlant una mica ràpidament d'habitatge, Cristina, perquè aquest mes de maig hem conegut que l'Ajuntament té a punt per ser aprovat el projecte d'urbanització del PA6 del Pinaret, que per la gent que no ho sàpiga, és el solar que hi ha entre el barri del Pinaret i l'Avinguda de l'Esport, al costat del Parc del Pinaret, i que un cop se desenvolupi urbanísticament aquesta zona hi podran haver-hi 500 habitatges entre unifamiliars i blocs de pisos plurifamiliars. Què et sembla que es desencalli aquest projecte que fa bastant de temps que se n'està parlant del Pinaret? Home, tot el que sigui habitatges, sempre a favor, òbviament, però que se tingui una mica en compte els preus, perquè s'estan disparant tant que és impossible ara mateix comprar-te un habitatge. És que i el Pinaret, clar, estem parlant que hi ha cases unifamiliars, clar, això ja, òbviament, ja no és un pis, no? Que ja tenen un altre tipus de cost, però és que fan falta. Però, clar, fan falta, però a quin preu? Exacte. Clar, perquè ara estem visquent des de fa com uns 10 anys un boom immobiliari aquí a Cambrils. Ho tenim, per exemple, a la zona de l'Ateneu, no? Tot el tema d'Horta de Santa Maria. S'ha construït moltíssim en molt poc temps, però és veritat que són preus que no estan a l'abast de tothom. Bé, sobre aquest tema de l'accés a l'habitatge, els preus de l'habitatge, tot això estarà inclòs al Pla Local de l'Habitatge, que és un document que està redactant-se ara mateix, que l'Ajuntament va encarregar a una empresa externa, i precisament ara s'estan fent enquestes a la població obertes a tothom, que tothom qui vulgui pot contestar, i que un cop es faci aquesta valoració tant de les enquestes de la gent com d'opinions de professionals i gent vinculada al món de l'habitatge, etc., es redactarà un pla que establirà una sèrie de mesures que l'Ajuntament podrà aplicar o no, que aquest és un altre tema, no? Ja s'han fet molts plans al llarg de la història i molts s'han quedat al calaix. Confiem en que el pla de l'habitatge s'apliqui? Home, aquest tema és que, clar, afecta... És diferent quan es fa, per exemple, una ordenança o un pla, doncs, per exemple, el de mobilitat, no? Que al final sí que ens acabarà afectant a la llarga, però clar, el tema de l'habitatge és que ara no hi ha ningú que no estigui afectat per aquest tema. O sigui, la gent que paga lloguer, que costa molt trobar lloguer, bueno, tu vas patir en el seu moment. Gent que està pagant hipoteca i que potser està sola i cada mes ha de pagar 1.000 euros d'hipoteca. O sigui, si cobres un sou de 1.500 euros, es queden 500 euros per viure, per pagar el menjar, que cada cop està més car, si tens cotxe per pagar la benzina i per pagar 4 costos més. És que, clar, llavors jo crec que l'Ajuntament, pel benefici de tots els ciutadans, sí que hauria d'aplicar tot el que es decideix. De prendre seriosament el que surti del pla local. Sí, és molt necessari. Aquest pla fa molt de temps que s'està parlant. Ara ha començat a agafar forma. Ara és el moment també de pensar en aquesta ciutadania. No tot és turisme a Cambrils, o sigui, estem els que vivim tot l'any i els que ens volem quedar a viure aquí a Cambrils, que no volem marxar d'aquí. Que és el que li està passant a molta gent, no? Que al final acaba marxant de Cambrils perquè no pot pagar perquè no es pot permetre el viure aquí, no? Doncs això, la gent que tingui problemes amb l'habitatge no pot contestar aquesta enquesta. Home, és superinteressant, vull dir que tu puguis donar la teva opinió. Vaja, jo l'he fet i és molt senzilla, vull dir, en 5 minuts està feta, hem ficat per Revista Cambrils algunes vegades l'enllaç i si no es pot buscar, segur que es troba per internet, la local de l'habitatge Cambrils. Que com més gent ho respongui, millor. Millor serà l'opinió que es pugui formar la gent que elabora aquest pla. Doncs deixarem aquí la tertúlia. Cristina, moltes gràcies un dia més per estar aquí al podcast de la Revista Cambrils. Res, a tu. Ara escoltarem una cançó, com sempre, una cançó feta per un cambrilenc. En aquest cas escoltem Nadie muere de amor, un tema inclòs en el darrer àlbum del cambrilenc Eric López. L'àlbum es titula Corre Muchacho i això és Nadie muere de amor. Escoltem-la. Sona Cambrils. Música feta a casa. Libérame, ya no puedo aguantar más los sueños y promesas que no cumplirás. Libérame, libérame por favor. Tú sabes bien que con
se borra otro amor. No habrá fechas por recordar, ni pedazos de historias por retratar. No habrá niños ni luna de miel, solo un recuerdo amargo de lo que aprender. Escúchame, no me quieras convencer. Tu charla barata ya no me hace nada, empieza a entender. Tú dices sí, yo digo que no. En poco tiempo se pasa el dolor, nadie muere de amor. No habrá fechas por recordar, ni pedazos de historias por retratar. No habrá niños ni luna de miel, solo un recuerdo amargo de lo que no fue. L'entrevista. El podcast de Revista Cambrils. I ja tenim amb nosaltres la convidada d'avui i tornarem a parlar d'esport perquè avui tenim una cambrilenca que és jugadora del primer equip de la Fundació Futbol Base Reus. Júlia Bernet, com estàs? Molt bona tarda. Què tal, Andreu? Gràcies. Moltes gràcies per venir a tu. Et convidem, Júlia, perquè ha estat una temporada espectacular pel Reus. Heu aconseguit l'ascens a la tercera federació, que és la cinquena màxima categoria del futbol estatal, el futbol femení estatal. Què vas sentir quan es va confirmar aquest ascens en el partit contra el Terrassa? Molta satisfacció, sobretot, perquè és com el premi després de tota la feina feta durant molts partits, durant molts mesos, molts entrenos. Llavors és sobretot treure't una miqueta aquest pes que també teníem, no? Aquesta pressió de s'ha d'aconseguir, estem a puntet, no acaba d'arribar, necessitem un partit més. Llavors quan l'àrbitre va fer el xiulet final en aquell partit de Terrassa, sents molta alliberació. És que és una alliberació i surts corrent a trobar-te la primera companya que trobes i abraçar-la i celebrar-ho. Han estat dies de celebracions. De fet, vau tenir hasta el privilegi de sortir allí al balcó de la plaça Mercadal, no? Celebrar-ho amb l'afició, amb els amics, amb la família. Com va ser aquesta sensació, pràcticament com si fóssiu professionals de celebrar així? Va ser molt maco. El tracte de l'Ajuntament de Reus va ser increïble. Sempre durant tota la temporada ha sigut així. Hem notat el seu suport i que ens obrissin a l'Ajuntament, poder sortir al balcó amb totes les nenes de la base que havia a la plaça, era
era espectacular. I Clar, després també vam entrar més a dins de l'Ajuntament, van entrar les nenes, estava tot ple, quasi 100 nenes allà, va ser increïble. Per les nenes deveu ser unes referents, no? El primer equip absolut, us deuen veure i deuen dir, ostres, jo també vull arribar al primer equip i poder celebrar així ascensos i títols. És l'objectiu de que hi hagi un primer equip femení. Abans no estava i quan era juvenil havies de buscar-te un altre equip de la zona. Que hi hagi aquest primer equip femení, que es vegi que s'estan fent bé les coses i ara en una categoria tan xula com és una tercera federació, ha de ser un orgull i una motivació per les nenes de dir, jo em vull quedar al Reus i vull ser com elles i jugar aquests partits. Heu fet una grandíssima temporada, vau començar amb 3 derrotes, però després vau agafar una molt bona ratxa, vau estar des de l'octubre fins al febrer pràcticament sense perdre i al final heu perdut, diria que només han estat 5 partits en tota la temporada. Ha estat una gran temporada del Reus femení. Sí, i sobretot els partits que perdem són amb gent que ha estat a dalt, que ha estat a la lluita, amb equips de sota no hem perdonat cap punt quasi i bueno, això et diu la feina i el que és el Reus, que està a nivell d'aquests equips com pot ser un Barça C o un Mataró que porten molts anys picant pedra en aquestes categories. Com va ser aquest primer moment de la temporada, potser una mica més dur, no? Que vau perdre 3 partits al principi i vau tenir dubtes i després vau trobar un camí millor? Bueno, és dur perquè és un inici que per molt que sàpigues que són rivals durs no t'acabes d'esperar, sobretot el primer partit perdem 5-0, el primer partit de Lliga perdre 5-0 contra el Sant Cugat va ser un cop molt dur, però bueno, sabíem que nosaltres no érem un equip de perdre 5-0 i que això ho anàvem a millorar al final. Ens va servir una miqueta com a prova de dir no podem fer més el tonto i a partir d'aquí sí que et ve el Barça C, però l'aguantes molt bé durant tot el partit a l'estadi, t'acaben marcant al minut 93 en un córner a l'última jugada i després, bueno, sí que et ve el Mataró i sembla que estiguis una miqueta en el pou, però era important per nosaltres el primer partit que puntuéssim a partir d'aquí ja mantenir aquesta dinàmica de victòries. I així va fer. Sí. Ho vau aconseguir fins a aquest ascens. A nivell individual, que tu jugues de lateral, alguns partits d'extrem, però sobretot de lateral, has jugat 17 partits, has marcat 4 gols, tot i ser defensa, que són molt bons números. Com valores la temporada que has fet des del punt de vista personal? Una miqueta de menys a més, sobretot. Ho hem parlat també amb tot l'estaf i coincidim una miqueta. Crec que al final el canvi d'arribar a un equip nou, un equip molt jove, jo tot i tenir 24 anys, que me considero jove, sóc la 4ª jugadora més gran de l'equip, o sigui, això et diu de l'edat de mitjana que té l'equip, és molt jove, són moltes juvenils que acaben de pujar. Llavors crec que això també, aquest procés d'adaptació va fer una miqueta de que necessités una miqueta de partits per acabar-me de consolidar en l'equip, en la idea de joc que té el Reus, l'entrenador, i a partir d'aquí, a la que tot això es va assentar, doncs diré que també m'he sentit una miqueta més còmoda. També sí que és veritat que teníem una plantilla de 25 jugadores, on només poden jugar 11. Són més jugadores les que no juguen que les que sí. Llavors també era complicat entrar en aquest 11 inicial, però bueno, al final s'ha aconseguit amb treball, amb adaptació i realment molt contenta amb la temporada. Tu mateixa ho has dit, ja tens uns anys d'experiència no, en el futbol, en categoria amateur, perquè després quan vas donar el salt de juvenil amateur vas estar al Riudoms, que per la gent que no ho sàpiga, juga en la categoria, o fins aquesta temporada jugava a la categoria on ara has ascendit amb el Reus, a la tercera federació, és a dir, que és un club important, el Riudoms femení. Va ser una aposta, per tant, tornar al Reus, que estava en una categoria per sota del Riudoms, una aposta personal teva? Sí, o sigui, al final ja portava 4 anys al Riudoms i aquest any, quan se'm va presentar el projecte del Reus, tot i ser una categoria més baixa, vaig decidir tornar. Havia estat ja un parell d'anys allà com a juvenil, havia estat molt bé, el Reus tractant molt bé a les jugadores i sabia que era un lloc on volia tornar-hi en el seu moment. I quan se'm va presentar el projecte, doncs vaig anar allà i sabíem que teníem aquest objectiu de portar el Reus a tercera, un any on hi ha hagut molts ascensos, per tant era possible portar-lo. Llavors sí que també amb una miqueta aquest objectiu doncs, va ser una miqueta el que em va fer doncs, marxar al Riudoms i intentar que el Reus pogués estar en aquesta categoria on estarà el Riudoms i també que 2 equips de la província
puguin estar en una categoria que és Federació Espanyola, crec que és un gust. És un luxe per la zona del Camp de Tarragona que hi hagi aquest nivell. I s'ha de dir que ja s'ha confirmat la teva renovació fa pocs dies, és a dir, que estaràs un any més com a mínim amb el Reus i estaràs en aquesta categoria, tercera federació, jugaràs amb equips, per exemple, l'Espanyol B, el Villarreal B o el Castelló, per dir equips així que li sonin a la gent, equips de gran nivell. Com afronteu aquest repte des del Reus? L'objectiu m'imagino que és la permanència, però no sé com veieu aquesta temporada que ve. Bueno, serà una temporada d'adaptació. El primer any en una categoria com tercera és molt complicat. Hi ha un salt qualitatiu molt gran entre una preferent i una tercera, pel que dius, per nivells d'equips. Sí que aquest any hi haurà una reestructuració i serem només equips catalans, però per equips catalans hi ha l'Espanyol, hi haurà un Barça, hi haurà un Girona, hi haurà equips que potser per nom no són tan coneguts, però dins del món del futbol femení sí, com pot ser un Sigul, com pot ser un Vic, que porten molts anys a tercera federació consolidats allà, molt compactes, amb un grup que ha sigut sempre el mateix, diguéssim, amb molts pocs canvis de jugadores, i que és una que nosaltres, com a equip relativament nou i totalment nou a la categoria, ens haurem d'adaptar a això. Llavors serà un any complicat, però que estic segura de que el Reus està fent molt bé les coses i que podem quedar-nos. Ho acabes de dir, el Reus està fent molt bé les coses, no només en futbol femení, sinó també en futbol masculí, perquè ha estat un any perfecte per al futbol de Reus. El Reus Deportiu Masculí també ha ascendit, en aquest cas a la tercera federació, a la segona federació. És una ciutat de futbol, no, Reus? Després de tot el que va patir amb el Reus Deportiu, no? Que va desaparèixer i es va haver de refundar amb aquest Redis, però ara estan vivint uns moments molt bons, no? Com ho esteu vivint des del club en aquest sentit? Bueno, crec que la ciutat de Reus se mereix tenir una altra vegada el futbol en unes categories tan xules com pot ser una segona federació masculina, on hi ha també grandíssims equips de la història de Catalunya, com tant en femení. Llavors, és intentar tornar, el que estem fent tant clubs com jugadors, és intentar que Reus torni a tenir aquest futbol professional o semiprofessional i a partir d'aquí que les coses es vagin fent bé com s'han fet fins ara i segur que tots els equips podrem seguir més amunt. Aquests èxits del primer equip també parlen molt bé del vessant formatiu que té el Reus Deportiu, la Fundació Futbol Base Reus, en què tu vas formar-te, no? Quin valor té això de tu créixer en un equip al futbol base i després poder arribar al primer equip o tenir aquest referent que abans comentàvem, no? De les nenes que poden veure el primer equip guanyant títols? La fundació és el més important que té el projecte en si, és a dir, si tu vols tenir un primer equip de qualitat has de tenir una base de qualitat. I en futbol masculí sí que potser la cosa està una miqueta més repartida perquè al final és més fàcil, hi ha moltes altres bases com pot ser la del Nàstic o així, però sí que en futbol femení jo et diria que la del Reus és la millor base que hi ha a la província de Tarragona. Hi ha les millors nenes i a partir d'aquí formar-les, educar-les i que tinguin almenys aquest ADN Reus que es necessita per poder competir. Ho hem comentat, estàs en la màxima categoria que pots estar, però és futbol amateur, no ho oblidem, és a dir, que tu tens la teva feina i tu et dediques al futbol completament a banda. Com és això de compaginar la teva vida personal, professional, amb un esport que m'imagino que li deus dedicar moltes hores a la setmana? Sí, bueno, al final és una miqueta de llibertat que tens de totes les obligacions, com poden ser feina, poden ser estudis, en el cas de les meves companyes. Doncs aquesta hora i mitja de futbol al dia que pots tenir durant 3 dies a la setmana, més el partit o el desplaçament, te serveix una miqueta per desconnectar, per divertir-te. Al final totes estem fent el que ens agrada, per això estem aquí, que també és una que és important que les nenes sàpiguen que aquí has de venir a passar-t'ho bé, a gaudir, a estar amb les companyes, a fer amigues, i això és el que t'aporta el futbol, fins i tot amb 24, 30 i els anys que puguis tenir. A totes ens serveix una miqueta com per això, però també ara tenint en compte de que és una categoria xula i que volem
competir com si fos la nostra feina, veritat. I sobre el futur, que ara en parlaves, 25 anys, 30, quins plans tens? Quedar-te a Reus molt de temps? T'agradaria provar altres equips? Quina intenció tens? Bueno, ara mateix quedar-me al Reus, sobretot per projecte, per com s'estan fent les coses. Ells han apostat molt per mi i jo vull apostar per ells. Llavors sí que la renovació és fins 2026, però jo ara mateixa, fins que ells em vulguin, jo vull vestir els colors roig i negre. I quan no et vulguin podries venir al Cambrils Unió, no? Ja que ets de Cambrils, doncs podries acabar la teva carrera a casa. Per penjar les botes, el Cambrils també és una molt bona opció. De fet, jo vaig estar molts anys al Cambrils, des de que vaig començar a jugar a futbol amb 10 anyets fins que vaig marxar al Reus amb 16 o 17, he estat al Cambrils. Llavors, és un club també que li tinc molt d'apreci, que m'he format allà. Doncs Júlia Bernet, jugadora del Reus, moltes gràcies per venir, moltes felicitats per l'ascens i molta sort aquesta temporada que ve, que encara et queda amb el Reus. Nosaltres encarem ja la recta final del programa amb l'agenda cultural i social de les pròximes setmanes. Som-hi! Agenda cultural en clau cambrilenca. I tancarem el programa repassant l'agenda cultural i social d'aquest mes de juny. Pels interessats en la història de Cambrils, el 4 de juny a 7:15, el campus extens de la URB organitza una conferència titulada Primeres evidències arqueològiques del Cambrils del segle XII a càrrec de l'arqueòleg Albert Velasco. El dia 5 de juny continuen els actes del 40è aniversari de l'Escola de Música amb una conferència titulada La importància de la música a l'educació a càrrec del neurocientífic Jordi Jauset, però el gran acte de celebració de l'aniversari serà el concert commemoratiu que tindrà lloc el 19 de juny a partir de 7:15 al Parc del Pinaret, en què participaran més de 300 músics. Pels esportistes, el diumenge 8 de juny, cursa de les dones, encara hi ha inscripcions obertes per a aquesta cursa que a més és solidària pels valents, i acabarem convidant-vos a la inauguració de l'exposició del projecte Buscar l'Agulla, que reflexiona sobre el passat i el present del pòsit dels pescadors, que tindrà lloc el 21 de juny a les 7 del vespre a la Torre del Port. La informació d'aquest i de tots els actes la podreu trobar més detallada a l'agenda de revistacambrils.cat. Doncs això ha estat tot. Esperem que hagueu gaudit un programa més al podcast de Revista Cambrils. Recordem que aquest programa no podria ser possible sense el suport dels subscriptors de la publicació, que aporten 40 euros anuals per rebre les 12 edicions de la revista. Us ho podeu fer trucant a la revista o enviant un mail. I nosaltres, per la nostra part, tornarem en el proper programa a principi del mes de juliol amb més informació i entreteniment en clau local. Us han parlat Cristina Sierra i Andreu Dalmau des de l'Eclèctic Estudi. Ens veiem al proper programa. Moltes gràcies i adeu.